El que nosaltres volem, com Sant Armengol va anar cap al sud a conquerir territoris sarraïns, nosaltres ara volem que ens conegui tothom, sobretot tothom arreu de Catalunya. Avui tenim l'honor i el plaer d'estar amb la Carme Vidal. La Carme Vidal és la delegada del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya a Lleida i molt amablement ens dirà unes paraules. La Seu d'Urgell, amb el retaule de Sant Armengol, compleix de posar-se en el mercat cultural amb valentia, amb força. La festa, en aquest cas la representació, té molt més sentit, tothom se la sent més seva, perquè va vestida amb els propis draps. I això té més força i té més valor davant de la novetat que ve de fora. Per tant, moltes felicitats pel vostre talent, per la vostra disponibilitat, però sobretot per la vostra entrega, que sigui per molts anys. Moltes gràcies. Germans meus, confiats, no tingueu temor, per si ve a escometre's l'àngel de la mort, per si arriba l'hora darrere del món, cap baixos, flecteu els genolls i dels pecats vostres penedius de cor, que vaig a donar-vos l'absolució.
de capteniment. Si ell s'hi aventura és perquè li han promès ajuda els de Llorenç i Múrcia i Toledo. En cas que no tornés, l'esposa us encomana. L'expedició a Còrdova ha tingut un resultat agredolç. L'exèrcit cristià ha portat un quantiós botí, però el comte d'Urgell li ha deixat la vida a la batalla d'Acabata. Ja us arribo endolada. El fet de que m'hagueu cridat aquí i que no entressin els arals al castell m'ha dit prou la desgràcia que ha caigut damunt meu. Damunt tots, comtessa, tots apenats n'estem. Jo ja he dit la missa aquest matí per ell. Morir com un gran home, morir com un valent, lluitar amb gran coratge el vostre espòs, caigué sense un crit ni una queixa. Soc jo qui defensar-vos faré no solament el comptar el patrimoni, sinó que aixecaré una host per eixamplar-lo. I quan el tornaré en mans d'aquest fill vostre, el comtat d'Urgell serà molt més gran que ara. L'Església d'Urgell que m'heu confiat defensaré a tota hora i mai no he d'infeudar ni vendre el patrimoni que de dret li pertany. En nom us beneixo del Pare Omnipotent, del Fill que en redimí i de l'excels Paraclet. Si em lliureu mitra i bàcul per un voler de Déu, donació vull fer-vos jo de tots els meus béns. La seu hem d'engrandir-la. Eixamplarem camins, bastirem ponts a on calgui per a travessar els rius. Ajudarem els pobres. No ens plegaran els rics. I de les nostres terres traurem els sarraïns.
La vida regular que han demanar els canonges, com decretar, en dies molt solemnes, el fill de Carlemany, no assolia fermar-se, ni tan sols s'ha assajat. Preneu pergamí i ploma que ho dicto en continent. Per fundar la canonja dono tot el que tinc. Per aquest, Comtessa Vicenta, si de debò justícia i ordre per tot poseu, no us requi de deixar-nos el que, contra tot dret, veniu a reclamar-nos dient que és de la seu. Teniu compte d'Urgell. L'abat de Lins s'empara en aquest document. Cortiuga a Castell-llebre la va llegar en altre temps a Elins guisat al bisbe. Estrany és que no n'hi hagi raó als arxius d'Urgell. Bons Bonfill i Marc, vos, que còpies de tants pergamins feu, potser les signatures, feren tot, i nosaltres volem retornar al dret. La paraula de papes i emperadors vigeix amb plena validesa per tot el món fidel. I Sant Menabó, què? Es dicti la sentència i tots la signarem. D'acord amb l'assemblea, el rei íntegrament. Amb el meu vot en contra, on calgui, apel·larem. Els delictes, els dieu que en pobres de perfil, no hi perdin més el temps. Qui demaneu? Volem parlar amb el senyor bisbe. De part de qui? Som pagesos. Ell és cec. Sí? Pobre home. M'han dit que feu miracles. Miracles, els fa Déu. El cas és, senyor bisbe, que se m'ha tornat sec. No li feu cas, senyor bisbe, que jo sé com ella és. Però torneu-me la vista, que jo prou que us compliré. Ah, Déu meu, quin gran prodigi! És de debò que hi veig. Sou un sant, senyor bisbe, per tot ho van dient. Aneu, aneu, bon home. I doneu gràcies a Déu. Si bé li vaig prometre, deixaré que passi el temps, fins que no se me'n recordi, i no en parlarem més. És que no penses morir? Esclar que no. Per Déu, que ella fer el miracle no li va pas costar gens. Oh! Déu em castiga! No hi torno a veure gent! Ets plet de manera d'Andorra al millor recit. Tu que de nit reverberes quan el cel és ben serè i s'encenen les talleres de cap a cap del carrer. A Déu l'odi dels sants termes, amb tants
El director de taula, de forma voluntària,